Avui anem a mostrar-vos un reportatge més de Cròniques de Misteris. Un enigma, un misteri, uns fets, uns llocs enigmàtics, sorprenents, assombrosos, que tenen lloc a paratges de Catalunya. Concretament avui ens anem cap a les Terres de Tarragona, ens anem al Baix Camp, i allí hi ha una muntanya, que és la Musara, on han passat coses fantàstiques. Per parlar d'això, i per presentar el reportatge, aquí tenim a la nostra reportera, Teresa Porqueras. Hola, bones, Sebastià. Aquesta vegada us presentem un reportatge que versa sobre la Musara. La Musara és un dels llocs més emblemàtics, més misteriosos i enigmàtics que tenim a les nostres terres catalanes. S'han explicat moltes històries i llegendes, però un dels fets més intrigants que s'expliquen sobre la Musara és que possiblement és la porta a una altra dimensió. Aleshores, això vol dir que potser podem desaparèixer, eh? Hi ha molts casos de gent que ha desaparegut, que ha perdut la concepció del temps, i això és el que veurem en aquest reportatge. Esteu preparats? Comencem. Desde niños hasta presidentes de gobierno y desde pescadores hasta ingenieros aeronáuticos. Claro está que los escépticos pueden seguir dudando, incluso negar el fenómeno OVNI si quieren. Al fin y al cabo son pocas las personas que han visto estos objetos, apenas 40 millones. Pero ¿cómo comenzó esta historia? Muchos de ustedes ya lo recuerdan. Molts són els casos arreu del món que parlen de misterioses desaparicions. Pot un ésser humà desaparèixer del món sense més ni més? És possible que una persona sigui teletransportada a una altra dimensió? Són els casos d'abduccions una possible explicació a aquest misteriós fenomen? Afrontem un dels casos més intrigants de la Catalunya misteriosa que hem investigat fins ara. La Musara, una porta dimensional. Primera part. Situats a la comarca del Baix Camp, rodejats per les muntanyes de Prades i ben bé al sud del Camp de Tarragona, arribem al terme municipal del petit poble de Vilaplana, a on s'amaga un dels pobles amb més enigmes de la nostra geografia. Aquestes malmeses runes són testimoni de multitud d'històries i llegendes. Ens trobem situats a la Musara, un dels pobles més enigmàtics i misteriosos de Catalunya. Des que el poble de la Musara fou abandonat pels seus habitants ja fa més de 50 anys, són moltes les històries i llegendes que ens han arribat fins als nostres dies. Es parla de misterioses desaparicions. De visions d'éssers que no semblen d'aquest món. Es parlen d'estranyes cerimònies màgiques. Fins i tot es parla que a la Musara hi ha l'entrada a una porta dimensional que condueix a altres plans, d'altres realitats. Ens endinsem entre les antigues runes del poble vell de la Musara, un lloc gairebé mil·lenari a on es barregen multitud de llegendes, històries extraordinàries i tràgiques cròniques recollides als diferents mitjans de comunicació de l'època. I ens preguntem: què s'amaga darrere d'una de les edificacions més singulars de la Musara? La seva enigmàtica vella església. És veritat que aquí s'han portat a terme rituals macabres? Ens entrevistem amb el periodista Miquel Seguí,
que coneix bé el poble de la Mussara. Molta gent, moltes sectes i molts grups que volen fer pràctiques màgiques o satàniques hagin escollit aquest lloc per fer els seus rituals. De fet, jo mateix, algunes vegades que havia anat allà, m'he trobat en restes de cerimònies, diguem, màgiques, misterioses, satàniques, restes de veles negres, restes d'animals esquarterats allà, pollastres, no? Però que eren part d'una cerimònia màgica amb sang i tal, no? Realment és un lloc escollit i si un és gairebé molt probable, no sé actualment, però jo sé durant molts anys que si un anava, subia a aquesta zona, les nits màgiques de l'any, en aquestes nits sempre hi havia alguns grups que estaven fent coses. I al dia següent, si anaves, veies el que havien deixat. Sebastià d'Arbó ens confirma aquest fet històric. S'havien fet rituals de sang a la Mussara en sacrificis d'animals. I ens explica que ell ha estat testimoni en primera persona d'una cerimònia ritualística molt especial. L'any 1989 estava jo fent un programa a Televisió Espanyola, Catalunya Misteriosa i Espanya Màgica, i anàvem a tractar el tema de la metempsicosis, que és el culte als morts, la transmigració de les ànimes cap al més enllà. Vam anar a la Mussara una nit, vam filmar a dalt, a dintre de l'església, a la punta, tot un ritual de transmigració de les ànimes. En primer lloc, una sèrie de persones, dones, nues, acompanyaven un taüt que presumptament a dintre havia un mort. I al costat, dones despullades amb velons. Al darrere hi havia una senyora vella, una àvia, una mena de fetillera, o bruixot, o bruixa, i portava una calavera. La calavera representava el símbol de la mort. Era l'element catalitzador. Van entrar a dintre de l'església de la Mussara i vam fer un cercle on el mag va fer el ritual de transmigració, invocant i perquè aquesta ànima que anava a viatjar cap a una altra realitat, una altra existència, tingués un bon viatge i que les entitats desencarnades del més allà el poguessin rebre bé. Posaves càmeres que en aquell moment funcionaven en flash, li deixaves a dintre del cercle i els flashos de les càmeres es disparaven soles. Les bateries es descarregaven, o sigui, de l'energia que hi havia a dintre. I vam entrar després, a l'acabar el ritual, i ens vam carregar de tanta energia que ens va provocar a nosaltres un problema de desassossiego mental, d'intranquilitat i, a més, de mal de cap. Mal de cap que el van mantenir almenys dos dies. Un dels fenòmens més tenebrosos i enigmàtics de la Mussara és l'estranya i encisadora presència d'una espessa boira que en un instant tot ho envaeix. La niebla és tan presente y a veces tan dura, porque se para en esta sierra, ¿no?, todas las nubes, que los militares del cuartel de los Castillejos decían, la llamaban Josefina, ¿no?, porque les visitaba cada día. Decían, fulanito se ha ido de permiso, fulanito tal, pero Josefina sigue con nosotros, ¿no? Era una presencia constante. Alguns testimonis expliquen haver tingut sensacions estranyes justament amb l'aparició sobtada d'aquesta boira. Em vaig quedar sola en un moment que va començar a posar-se una boira que ho va cobrir tot. Em vaig sentar en una pedra i allí anava observant com s'anava cobrint tot amb aquella boira, amb aquella boira. La sensació que vaig percebre és de sentir-se observat per algo que no està allí present. Com si algú t'estigués observant, no algo que t'estigués observant. Com si hi hagués algú més que tu no veus però que està allí. Aquesta boira misteriosa, diuen, que d'un moment a l'altre s'aixeca i envolta tot, no? Això es diu a la Mussara, però també s'ha dit al Triangle de les Bermudes, la boira que envolta el vaixell abans que passi una cosa estranya, i des d'aquest punt de vista és una similitud curiosa, diguem, no? Curiosa. Hi ha gent que creu que aquesta boira és com la senyal que diu que s'està obrint aquesta porta que ens porta a aquesta altra dimensió, o el que sigui, que té l'entrada a la Mussara. Això, clar, és part de la llegenda. La temible boira, que molts dies doncs, ho envolta tot i fa doncs, que perdem la consciència d'on som, perdem la consciència del temps i d'alguna manera pot interferir amb una disfunció entre el nostre espai-temps, que podria ser molt bé
el que molts testimonis conten dels missing times, d'aquests temps perduts. Vàries persones hem tingut com alguna experiència de desorientació, marejos i també una sensació de no voler marxar d'allí, o sigui, d'intentar-ho, o sigui, de fer el gest de marxar i de dir no, torna enrere. Ens vam començar a trobar malament, ens vam marejar fins al punt d'haver-nos de seure a terra. Vull dir, jo em vaig haver de seure a terra perquè si no perdia l'equilibri. Una vegada estàvem a prop d'unes pedres molt grans d'aquí de la Mussara i varen tenir una sensació com de mareig que anava creixent. I llavors, doncs, quasi van caure d'un mareig molt fort i van tindre que anar-nos d'allà. En la Mussara muchas personas han experimentado ciertos fenómenos, desde las descargas de las baterías de las piezas electrónicas que se ha llevado, tanto de cámaras como de móviles. De hecho, yo he subido con algún grupo y se les han agotado estas baterías cuando hacía poco que estaban totalmente completas. Hasta dolores de cabeza, inclusive pérdidas de orientación. Unas determinadas condiciones geológicas y electromagnéticas de la Mussara que fan que molt probablement es donin condicions anòmales en la nostra realitat d'espai-temps. És possible que la presència d'aquesta enigmàtica boira sigui l'element desencadenant de tots els fenòmens de caire paranormal que a la Mussara es produeixen? Què hi ha darrere d'aquestes misterioses desaparicions? Lo que nos cuenta esa parte de la leyenda en la que casi siempre hay que creer, pues nos habla de desapariciones bastante misteriosas con nombres y apellidos, ¿no? La historia de desapariciones a mí es lo que más me llama la atención porque hay un factor humano importante, ¿no? Entrevistas a la gente que son familiares de esas personas desaparecidas y percibes el dolor, pero también percibes que a la Mussara se le atribuye algo especial. No es un sitio normal. Vaig ser testimoni d'un estrany cas, un fet enigmàtic, que es van produir aquí a casa nostra l'any 1969. La cosa va començar quan el 24 de desembre de 1969 un periòdic català, Teleexpress, rotatiu de Barcelona, va publicar la notícia: enginyer de la central atòmica de Vandellòs ha desaparegut. Es deia Denis Rambou, tenia 43 anys i venia procedent de París. Això era el dia 10 de desembre. El dia 16, 6 dies després, aquest home va desaparèixer. I es va trobar, cada uns dies, el cotxe. El cotxe estava abandonat amb les portes obertes prop de la població de Selva del Camp. Dintre del cotxe tampoc havien trobat res. No es va trencar res, no faltava res, només es veia que estaven les portes obertes i que ell havia desaparegut. I el van trobar a Mas Blanc, prop de la població d'Albiol. Troben amb aquest home totalment nu, la roba trencada, sí, molt poca roba, no perquè li haguessin robat, sinó que s'havia trencat, que demostrava, sabates també descalç, que havia estat corrent. Havia estat corrent 6 dies. Aquests 6 dies es va fer corrent, travessant valls, rius, torreons, muntanyes, de tot, fins a arribar a prop d'aquest mas. I quan se'l va trobar en aquest mas, estava en un estat de xoc, totalment traumatitzat. No sabia res, no sabia on havia estat, ni qui era, ni què li havia passat, ni per què estava allà. I sembla ser que algo el perseguia, però algo que no era un animal depredador típic nostre, perquè ja l'hauria alcançat i l'hauria mossegat, sinó que tenia que ser algo irreal o inexplicable que estés més a dalt d'ell. Perquè l'home, quan se'l va trobar en estat de xoc, ell mirava el cel i donava voltes sobre si mateix mirant el cel. Tenia una fixació amb el cel. El més inquietant és que estava trasbalsat. Tenia realment una amnèsia total, estava traumatitzat per l'experiència que havia viscut. Però no va poder explicar-la. Només sap que el perseguien. Però no se sap per què el perseguien i per què per les muntanyes. I es veu que el perseguien des del cel.
perquè ell no feia més que mirar el cel, que el perseguien, que el perseguien. És curiós, amb el cas que va passar molts anys després, l'any 1995, quan també un enginyer nuclear o atòmic de la central de Vall-Llucsó, també alemany, va desaparèixer. Per què? Quina connexió tenen? Els dos es van donar a la mateixa zona, en aquella zona del Baix Camp. Aleshores, potser algú volia traure, obtraure, subtrair informació de l'energia atòmica? Podria ser. Per què el nostre enginyer estava obsessionat mirant cap al cel? Potser les respostes a les nostres preguntes les hem de cercar al cel que envolta la Mussara? Continuarà. La Mussara. Una porta dimensional, segona part. Continuem investigant en el vell poble de la Mussara, situat al terme municipal de Vilaplana, a la comarca del Baix Camp, en terres de Tarragona. Cada vegada més ens sorprenen les històries que ens expliquen els nostres testimonis. Tot apunta que alguna cosa estranya s'amaga en el seu misteriós cel. Bueno, pues en el 2010, con ocasión de una subida a la Mussara, un grupo de amigos, pues vimos en el cielo, hacia el horizonte, entre las 12 y las 9, pues un desplazamiento de un cuerpo que dejaba una estela verde en el firmamento. Luces siempre se ven, siempre se han visto. De hecho, es normal verlas. El 6 de juliol de 1997, el programa de ràdio Turno de Noche, dirigit per Juan Antonio Cebrián, va organitzar una alerta ovni a nivell estatal. Turno de Noche, Juan Antonio Cebrián. Sorprenentment, el programa va retransmetre així un enigmàtic albirament. Nos llama Josep Suñén de la Mussara, en Tarragona. Al parecer ser, tenemos ya un avistamiento. Sí, buenas noches. Buenas noches, Pilar. Efectivamente, tenemos un avistamiento. Tenemos un avistamiento que ha sido muy reciente. Hemos visto una luz estática en el cielo, en el oeste, justo en el oeste. Esta luz de pronto se ha movilizado, ha hecho una trayectoria de oeste a este y la forma la hemos visto bien clara, aparte de una luz bastante baja, era triangular y tenía tres o cuatro luces, tres en forma, en sus vértices de triángulo y luego una luz en el medio que hacía destellos. Y luego estamos viendo ahora mismo, en estos momentos, estamos viendo unos destellos impresionantes, unos destellos que nos han dejado un poco anonadados aquí en la Mussara, en Tarragona. Por lo demás estamos viendo también, hemos visto varios trazos, hemos contabilizado desde las 12 de la noche ocho trazos horizontales en el cielo, algunos muy llamativos, muy espectaculares, y no tenía nada que ver con un avión, esto desde luego. El triángulo estaba bien delimitado. Sí. O sea, el triángulo, la forma triangular estaba bien delimitada, como si hubiese una sombra detrás, un objeto material detrás de las tres luces. Aquests albiraments no són nous a la Mussara. Manel Saavedra opina que possiblement pugui existir alguna cosa més. Sobre los años 80 era un sitio frecuentado, se decía frecuentado por contactados, que iban expresamente pues, a tener esos contactos con seres de otros planetas. El cielo es muy limpio y si ha pasado alguna cosa, los diarios no lo han recogido, pero sí los expedientes que pueden estar en manos de los militares. De alguna forma, hay un secreto sobre la montaña. El nostre company Fran Recio ens aporta un testimoni totalment esgarrifós que durant molts anys ha esdevingut un gran secret. Aquesta és la història de Jaume, un investigador ufològic, que una nit doncs, té la necessitat imperiosa d'arribar fins aquí, fins a la Mussara. No sap ben bé el per què, però ell arriba amb un cotxe de molt mal estat, es planta al mig del camí, que arriba fins a l'ermita de la Mussara, sent desconcertat, no es porta uns medicaments que eren molt necessaris per ell perquè patia del cor, no sap absolutament res, només sap que algú li ha cridat per vindre a la Mussara.
dos éssers, i se'ls va espantar moltíssim, com d'alguna manera l'aixecaven el cotxe per la part del darrere. Ell es va quedar embocabadat, es va quedar amb molta por, només sabia que aquells éssers no eren d'aquest món. Es va definir com uns éssers molt alts, prims, i que l'aixecaven i el miraven intensament. L'any 1992, un grup d'amics van veure una imatge que no oblidaran mai. Un tal Antonio Toro, que trabajaba en un local céntrico en Tarragona, una madrugada del año 1992, siendo las 3 de la mañana, pues circulaba por la carretera comarcal junto con tres amigos. Acercándose al término de la Musara, vieron una luz que bajaba a mucha velocidad por el cielo, de tal forma que parecía un rayo. Curiosamente, instantes después se levantó una niebla de color azul desde la cuneta de la mano derecha de la circulación que ellos iban, pues apareció una luz que lentamente les atravesó de derecha a izquierda y que pudieron ver los cuatro testigos. En esa luz pudieron distinguir una serie de seres, una serie de ventanas en los cuales parecerían haber visto unas ciertas figuras antropomórficas, ¿no? Una serie de seres. Pues hizo un giro de 90 grados y desapareció, eso sí, a una velocidad inusual, pues hacia el cielo. Curiosament, un any abans del fet, el 16 d'octubre de 1991, el jove Enrique Martínez va ser protagonista d'una misteriosa desaparició que va ser notícia en molts diaris de l'època. Vaig poder parlar amb diversos dels testimonis i dels familiars del desaparegut per fer una mica el relat robot de què és el que havia passat i què es podia saber de lo que havia passat amb Enrique Martínez Ortiz. Aquest dia, segons m'ha contat un dels amics que l'acompanyaven, Santiago Clarés, va estar explicant sobre el terreny que havien estat buscant bolets. I en un moment determinat la vam parlar a distància i no el va contestar. Enrique, no va contestar. Enrique! Es va mirar a veure on estava i ja no el trobava per cap lloc. Únicament estava la cesta amb un bolet, únicament, i ja no el van trobar mai més. Ell i altres companys van estar buscant per la zona, i com no el van trobar per cap lloc, van donar part a la Guàrdia Civil, van fer batides per tot el bosc, les autoritats, van participar també els militars dels Castillejos, del campament dels Castillejos, fent batides per la zona, i mai van trobar cap testimoni, ni cap indici, ni cap referència de lo que havia passat a Enrique Martínez Ortiz. Va ser un misteri, una desaparició autènticament misteriosa a la Musara. Vaig tindre l'oportunitat de parlar amb la seva germana Angústies i la seva dona, Ana Gavarro. La família em va comentar que tenia un problema en les cames que li impedia caminar molt temps, o sigui que això també dificulta creure que va desaparèixer de forma voluntària. Un exmilitar, Carles Besora, que va participar activament en la recerca del jove Enrique Martínez, ens relata les històries aterridores que s'explicaven durant el temps que es va mantindre el dispositiu de recerca. Quan arribava ja el vespre, però realment ja no es podia fer res, és quan totes les unitats s'ajuntàvem, gent del poble, gent del voltant, i allí se comentava que moltíssima gent s'han vingut a suïcidar aquí a la Musara. I sempre ha hagut el misteri d'aparicions, inclús també se comentaven que gent havien vist llums estranyes, podien ser ovnis. Arrel de l'estranya desaparició del jove Enrique Martínez, els rumors i la llegenda ens parlen d'una enigmàtica pedra fruit de l'imaginari popular que funcionaria com a porta dimensional a altres realitats. La Vila del Sis és una mena de musara dimensional paral·lela a aquesta, de color vermell, fosc, i que s'accedeix a ella trepitjant una pedra que ningú sap on és, però que qui la salta es parla de que passa aquesta musara dimensional fosca i que s'associa al 666 com a aquesta una musara diabòlica. Coneixedors dels fets foscos i enigmàtics que s'expliquen sobre el poble de la Musara, ens disposem a cercar possibles respostes
I per això ens entrevistem amb una de les persones que millor coneix aquest enigmàtic paratge. Bueno, jo vaig per aquí a la nit i a mi no m'ha passat mai res. I sí que la boira porta tot aquest misteri i tot això, sí, i la por fa veure coses que no són, penso jo. Què penses d'aquella gent que diu que ha vist certs estranys a la Mussara? No m'ho crec. No crec. Jo crec que és més aviat la por. Volem anar al lloc exacte on es va perdre la pista per últim cop del jove Enrique Martínez. L'exmilitar Carles Besora ens guia a través de la muntanya i ens explica les diverses tesis que aleshores es van formular i que explicarien la seva misteriosa desaparició. Doncs aquest home va caure i llavors van encendre totes les alarmes de que ha pogut ensopegar un mareig i llavors va ser la busca més centrada en el puesto que es va trobar. Margarita Arnal, una psíquica reconeguda, s'afegeix a la investigació i amb ella visitem de nou el poble abandonat, tractant de reconstruir els fets que es van produir, alhora que la nostra sensitiva intenta cercar noves possibles pistes psíquiques. Es fa fosc i la nostra investigació no es pot aturar. Per això ens dirigim de nou al bosc. Ens endinsem al bosc tractant de reconstruir les últimes passes que va fer el jove desaparegut. En aquests moments estem travessant el bosc on es va perdre la pista d'Enrique Martínez l'any 1991. En un moment determinat, un fet inesperat atura les nostres passes. És que és molt curiós el que acaba de passar. Estàvem parlant de l'Enrique Martínez aquí i en aquests moments, Fran, què ha passat? En aquests moments, la càmera ho pot veure, la gravadora porta 2 minuts 26 segons gravant la bateria se l'ha menjat tota. Però tu portaves la bateria totalment plena. La bateria l'acabo de posar ara mateix, les piles són noves. I s'ha acabat, en un moment s'acaba la bateria. En 2 minuts. Això vol dir que la seva presència estava aquí. Crec que hem d'intentar contactar amb ell ara aquí. Pocs instants després, els nostres aparells de medició electromagnètica ens donen una lectura positiva. La nostra psíquica ens alerta que no estem sols. Ara hi ha una presència. Notes una presència? Sí. Està baixant. Ara a l'esquena, se l'està posant a l'esquena. Torna a estar de la cara. Torna a estar aquí. 21. 20. Sí, ara va baixant. La tensió és màxima i decidim realitzar una experimentació amb la taula Ouija. La comunicació no triga en arribar. Fue un accidente? Sí? Pots donar-nos algun missatge? Estic. Uf, estic què? Pa? En pau. Estic en pau. Això quadraria totalment amb el que tu dius. Es trobaran els seus restes. Amb el temps es trobaran. Has deixat algun missatge a les gravadores? 2. 2 missatges? L'experiència viscuda en aquest indret misteriós de Catalunya és sorprenent. Qui són aquests éssers que aquí es manifesten? I què és el que s'amaga en aquest antic poble abandonat? És la Mussara un portal dimensional? Que a la Mussara se le atribuye algo especial, no es un sitio normal. Cuando cae la noche en esa ruina que está absolutamente vestida de musgo, es muy fácil notar en un momento determinado que allí no hay que permanecer demasiado tiempo. El poble abandonat de la Mussara forma part del regne de l'inexplicable.